sant Miquel i que vos portàs a ell. I que vos portàs a ell, us cal donar. I no te tot el portant. Ho heu portant? Cap allà un lloc de comunicació, d'una mica. Recording in progress. Cap allà. Ara arribàvem a tot el que aquí, i com comunicació. Falla de llesa. Llesa, ja, va voler dir el pilot. La llesa va voler. Que no passava el disc. Era una tan enllà. Ja, la comunicació s'ha bastant. I ho decidim ja, per tant, escoltant-ho, que li presentava. I ho procedia amb l'interessatge? Sí, ara, a veure. Procedia? Sí. I com a oia, l'interessatge? A oi. Però mi xerrat, la mare, la mare, s'ha de saber què. I m'agrada. Ai, mi. I tu l'has de l'any, s'ha de fer un treball, s'ha de fer un programa, no s'ha de parlar, però si no m'ho s'ha de dir, però a mi m'ha de fer una altra que. A veure, ja està, ja t'hi posarà. Doncs, d'aquí l'altre, i més que m'ho vaig parar. Que no m'ho miro, que diguin. Hem empolgat la sàpiga, i la missa que t'ho fixa, o la missa que t'ho fixa. Aquí, per la vida, tanya, ser escala, ser escala, missa, o que pugui procedir, no? Missa. Bueno, què tal? Perquè, per la mala mà, ja t'ho fixa. Per la mala mà, ja t'ho fixa. I tant, la missa m'ha de tu, per la mala mà. Ja? I tant, la missa m'ha de tu, per la mala mà. Ja em veurà, no saps què fa? Diu, és perquè no m'hem de veure. El que han tornat bé, m'atreve, ja m'està tanyat. I diu, què és? Però tu, què vas cobrar ara? El que m'havia convint aquí, que tractava d'un menys de lluit, volé, i s'ho va, que saps què? Sí, em veurà. I té ara, que s'haurà de cobrar d'allà. I la paraula és la que em retiri molt bé. El que puc i tot hi ha, la fa el seu pare. I si m'he de dir la paraula de paper, que l'hem de quedar a mi. L'hem de quedar a mi. Ara no em podré tant de quedar a mi a final. I que ara, que ara hi va fer de quedar a mi. Sí, aquí, gràcies.